A les darreries del segle XIX, en els terrenys de la masia de l'Hort Nou de Sants, començà l'aparició de les vies de ferrocarril i del metropolitano transversal. Amb aquesta finalitat, construïren un edifici sobre el túnel que donava a l'estació de Mercat Nou. Sembla ser que aquest edifici, situat al carrer Jocs Florals, els serviria com a magatzem i posteriorment fou la seu dels treballadors del metro. A la dècada dels 40 s'hi va afegir una capella. Al 1984, els ocupapisos apareixien a Barcelona. A Sants, el 6 de juny de 1986, la casa situada a l'encreuament entre els carrers Cros i Sant Crist seria el primer cas d'ocupació al barri. Cros 10 seria la seu de l'Ateneu Alternatiu i Llibertari de Sants. Va ser un centre important de reunió d'anarquistes i punquis. Malauradament, va tenir un tràgic final per culpa de l'entrada de drogues com l'heroïna en aquest espai, cosa que produí la desaparició de l'ocupació al barri durant uns quants anys. A Cros 10, a banda de reivindicar l'ocupació d'espais i la lluita contra l'especulació, també s'hi realitzaven activitats entorn l'antimilitarisme, l'ecologisme, el feminisme o l'antiautoritarisme. Caldria esperar 10 anys, fins l'octubre del 1994, per a que un edifici del carrer Papin número 4 esdevingués un nou espai ocupat. El Casal Popular La Garnatxa, durant el seu any i mig d'existència com a centre social, va realitzar desenes d'activitats i tingué com a principal front de lluita la insubmissió al servei militar. L'Ocupa encara va durar un any més com a habitatge fins al seu desallotjament. Va ser una escola de construcció d'alternatives, com es va demostrar en altres projectes posteriors a aquesta casa, com per exemple l'AMSA. La fàbrica AMSA, al barri d'Hostafrancs, va ser una metal·lúrgia activa fins 1992. Al març de 1996, l'antiga fàbrica va ser ocupada, utilitzant una part com a centre social i una altra com a habitatges. El centre social ocupat autogestionat AMSA va portar activitats de tota mena al barri durant 8 anys, fins al seu desallotjament per ordre judicial el 4 d'agost del 2004, provocant la immediata demolició i una sorprenent acció de resposta per part del veïnat. El punt d'inflexió arribaria amb el desallotjament del cinema Princesa, que enfortiria la imatge del moviment Ocupa a Barcelona. Així, les reaccions als desallotjaments en les darreries dels 90 suposaven una immediata resposta al carrer, com es recull en la frase «desallotjaments són disturbis». Exemples d'això els trobem en desallotjaments com els de les cases de Los Gatos, Camprovi, Massens, etc. Una seixantena de joves ocupen l'edifici propietat de l'entitat metropolitana del transport al carrer Jocs Florals. El número 42 del carrer Jocs Florals té des de dissabte nous inquilins. Es tracta del grup d'ocupes de Sants que, després de realitzar una cercavila pel barri, van ocupar un edifici propietat de l'entitat metropolitana del transport. Amb aquesta ocupació, els joves pretenen donar vida a un espai buit i esperen rebre el suport de tots els veïns. El 10 de maig de 1997 va ser ocupat el centre social autogestionat Can Vies, en l'edifici del carrer Jocs Florals 42, enmig d'una cercavila antiespeculatiu que va recórrer diversos carrers del barri. El cercavila estava compost per gent majoritàriament jove del barri de Sants i volia ser una resposta a la manca d'espais on poder realitzar activitats, tant de caire lúdic com polític. L'edifici havia estat víctima d'atacs incendiaris d'estranya procedència a principis dels anys 90.
després d'una època en què els treballadors mantenien un conflicte laboral amb l'empresa TMB, cosa que feu que l'edifici anés caient en desús. Les primeres tasques que es varen realitzar varen ser de rehabilitació, neteja i restauració, així com d'adequació de l'espai a les noves funcions per a les que estaria destinat. Te hablaré de un espacio ocupado donde los sueños se realizan sin querer actividad, miles de iniciativas, romper la norma ideal hasta llegarlo ha vuelto a hacer, vuelve a ser hoy como ayer. L'any 1998, una onada de desallotjaments arriba a la Gatada, la Morada, la Totxana de Sants i la Bequeria de l'Hospitalet, posant en el punt de mira el CCOA Hamsa i el CCA Can Vies. La resposta no es fa esperar i s'alcen barricades en els carrers de Sants. Poc després, el desallotjament de l'Hamsa i Can Vies s'aturen. Es triste saber que hay alguien a quien le cuesta entender. La gente gritó, el malo pisó y el sueño murió. Ya, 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 chariari, bop, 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 chariari, bop, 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 chariari, bop, bop, bop. El Centre Social Autogestionat Can Vies continua amb les seves activitats. Xerrades, cafetes, dinars, exposicions, tallers, aniversaris del centre social. Nostàlgics del franquisme, tenien com a punt de trobada de la celebració del Dia de la Hispanitat la plaça dels Països Catalans. El fort rebuig entre el veïnat davant d'aquestes trobades van desembocar durant diversos anys en forts enfrontaments amb els cossos policials i nombroses detencions amb les seves conseqüents mostres de solidaritat. El CCA Can Vies ha tingut moltes refundacions, reformulacions i reconstruccions, tant del projecte com de l'espai. Així, els llocs comuns del centre social van patir reformes integrals que van fer que l'espai estigués tancat durant diversos mesos. D'aquesta manera, les obres van donar peu a una rejovenida cafeta, una renovada assemblea i, finalment, el 8è aniversari del CCA Can Vies s'inaugurava un nou espai, la Capella. Les activitats al centre social varen continuar i caldria esperar el 10è aniversari per a trobar una nova amenaça per a Can Vies. TMB presentava una demanda.
El suport social vers la casa va quedar un cop més demostrada, tant per les demostracions al carrer com per la resposta legal que va aconseguir arxivar aquell procés. Poc temps després, una nova demanda arribaria, però de nou, el suport social rebut aturà la maquinària legal de l'empresa TMB. Me gustaría que la razón y el corazón estuvieran siempre juntos. Sentir del mismo modo hace fuerte esta unión. Vamos a resistir con golpes y esfuerzos. Hay algo que nos queda, la forma de pensar. El dinero no lo es todo. El control es cosa personal. Mira dónde pisas, no vayas a tropezar. Tu pasado no lo conozco. El futuro no importa mucho más. Defender o resistir es positivo. Hay que vivir. Pienso que si no lo sientes, ¿qué haces tú aquí? Me gustaría que estuviéramos siempre juntos, luchar del mismo lado, hace duradera la amistad. Vamos a defender con manos y gritos lo único que queda, la sinceridad. La política no lo es todo, la libertad una palabra más. La copa que vas a tomar, procura que no sea para olvidar. ¿Quién te implica si tú no quieres? Perteneces a ti mismo. La cosa puede ir más allá, está en tus manos, acógela o volará. Han estat molts anys i esperem que en siguin molts més. Han estat 15 anys esbossant noves realitats.